Bé, bon dia a tots. Moltes gràcies per ser aquí, a tots en general, no? Miquel, Pere, la doctora Iniesta, la Roser, el Toni Salvà i alguns amics, no? Jo crec que amics d'aquests que n'hi ha 5, en els dits. El primer, agrair-li a la Roser, jo no sabia que ho faria tan bé, però la vaig convidar a fer-ho perquè des del desig personal, des del sentiment, des de la proximitat, des del que hem acompanyat amb aquest projecte, em semblava que era la persona més adient per presentar-me. Si ho deia des del sentiment. I després de sentir-la, ja li diré sempre, quan vagi a algun lloc, que si em vol presentar, perquè difícilment seria millorable. Ella va ser la que em va rebre en el seu despatx i em va demanar si em volia embolicar amb aquest projecte. Jo li deia, home, jo als 61 anys, ara en tinc 63, jo crec que ja no em toquen a mi, però em va convèncer. I vaig dir un sí ferm i em va convèncer perquè dient-li les coses que ningú vol sentir normalment va entendre que al darrere hi havia una voluntat de servei, una voluntat de servei públic que jo tinc i crec tenir, i crec que quan ho ha explicat és cert. A mi no em fa cap neguit reconèixer que el Col·legi d'Oficials de Metges ha estat un aliat meu i ho dic en públic i ho diré sempre, i que Convergència i Unió, malgrat no militar, ha estat el grup polític que més m'ha acollit i que més m'ha deixat treballar i créixer en aquest projecte. Per tant, no ho dic des de la por de reconèixer aquesta relació ni amb uns ni amb els altres, perquè és la que tinc i la que vull seguir tenint, sinó perquè puc seguir dient el que em sembla encara que a algú no li agradi en el primer sentit. A vegades potser sí que perdent el respecte, no sempre ho respetuós, jo intento ser-ho, però sí des del sentiment i des del coneixement. Quan em deien de què parlaria avui, si del projecte, jo crec que el que jo parlaré avui, el que us explicaré, segurament tots ho teniu clar i ho sabeu, i tots teniu la percepció de què s'ha de fer. I potser aquesta conjunció d'astres que fan que per múltiples accions que jo intentaré, o situacions que jo intentaré explicar, fan que tothom o que una bona part de les persones que estan implicades en aquest projecte pensin que això ara és possible i centralitzin en la meva figura la possible catalització d'aquest projecte per convertir-ho en una realitat. Però és evident que jo no faig miracles ni que jo sol seria capaç de fer tot aquest projecte que tirem endavant. I el que us explicaré, o sigui, el pla en si mateix o el càrrec que significa el pla, la veritat és que m'interessa molt poc. El nom, vull dir, el nom del pla. Jo crec que això és el que anem a fer ara. Per mi és molt important la continuïtat d'un projecte. Jo tinc un projecte vital que ja he explicat molt bé i aquest projecte vital passa per un compromís amb la sanitat i la salut pública des que vaig començar i jo crec que fins que acabi. I moltes coses d'aquest projecte o del projecte que estem portant, perquè això és la continuïtat del que estem fent amb el programa de prevenció i atenció a la cronicitat o el pla de salut, no podem destriar. Molts d'aquests elements, quan vaig fer el de les EVAs, ja estaven presents i fins i tot amb l'Helena li he ensenyat algun article d'una revista publicada a la revista de Taradell de la Festa Major que em deia, bueno, això és d'ara o dic, no, això és de l'any 94 o 95 que ho vaig escriure. Per tant, des de la meva perspectiva, això només és una evolució del que jo penso que hauria d'haver estat l'evolució d'aquest sistema o la transformació o la progressió evolutiva d'aquest sistema que jo crec que no hem estat capaços entre tots, pels motius que siguin, de fer-la. I malgrat d'intentar-ho, amb coses que molestaven a molta gent en aquell moment quan les citàvem. Si ara, aquestes coses ara, les que diem ara, si les haguessin dit l'any 95, segurament ens haguessin posat a la plaça pública a tots, el que estem dient.
I per tant aquest és un element de reflexió que jo crec que és important que el tinguem en compte. Jo crec que en aquests 30 anys hem fet una feina excel·lent, no? I hem fet un sistema del benestar molt potent que té dues potes molt importants, que són el sistema sanitari i el sistema social. Si li afegim a la tercera pota, que és el sistema educatiu, tindríem el que són les bases d'on hem arribat, basat en un creixement, en una productivitat i, per tant, en una industrialització del país, etc. Una evolució econòmica que ens permet fer això. Jo crec que això ho hem de tenir clar. Per què? Perquè el que hem assolit fins ara, els resultats que tenim en termes de salut en tots els àmbits, salut global, entenc el concepte de salut més enllà del que és el fet sanitari, i per tant entendria el fet social, econòmic i de benestar i d'educació. I per tant, en aquest sentit, tenim que tenir clar que hem fet coses molt importants. I per això ho hem de saber i hem de, primer objectiu de quan ens plantegem qualsevol transformació d'un model assistencial, perquè bàsicament estem parlant d'un model assistencial, hauríem de procurar que no hi hagués cap pèrdua amb aquests resultats. I això és important perquè el que estem proposant aquí és avançar preservant tot el que tenim. I segurament no mantenim l'organització, la manera d'entendre-ho i la manera d'abordar-ho. Això sí que ho hem de canviar, però el més ho hem de fer. Totes aquestes millores de l'estat del benestar, moltes d'elles han estat promovent estils de vida i actuacions saludables, i això crec que és un aspecte important que nosaltres hem de conèixer. Llavors, diverses circumstàncies ens han empès, això que us deia, alguns ho veiem a l'any 93, altres ho van apuntar al 95, altres van apuntar al 98, altres s'hi van apuntar al 2000, i jo crec que hi hauria un consens, i que ja fa temps que hi és, que l'estructura organitzativa que ens havíem dotat i el model de funcionament que ens havíem dotat havia arribat, estava caducat, havia arribat a un punt que difícilment podia evolucionar si no fèiem algun canvi important. De canvis n'hem anat fent molts, però han estat pagats, un pagat aquí, un pagat allà, per intentar que no acabés de caure el sistema i no hem abordat aquesta transformació del sistema en el sentit del que deia la Roser, un sistema, què és el que volem? Un sistema assistencial que sigui capaç de donar resposta a les necessitats assistencials de les persones. Jo crec que tots estem aquí des dels diferents mons, des del món de la provisió, des del món de la política, des del món de la universitat, estem aquí per fer això. Jo crec que això no tindríem cap dubte de posar-nos d'acord. I jo crec que amb la posta en marxa del Pla de Salut i del Pla de Prevenció i Atenció a la Cronicitat, des del govern i des del Departament de Salut, bàsicament, es posa en evidència, si us ho llegiu, ara nosaltres ho hem evolucionat, que el que proposa no és un canvi qualsevol, de dir, escolta'm, no toquem això, no toquem allò i intentem mantenir-ho. La proposta que fa, que no la faig jo perquè vaig arribar just quan el document estava acabat de fer i encara no l'havien ensenyat a ningú, no me'l volien ensenyar. Jo deia, home, si em vaig enganxar en un treball, si no llegeixo el que voleu fer, no puc dir-vos si vull venir o no. I quan el vaig llegir va ser un dels motius principals de que digués que sí. I per tant, comparteixo el projecte de la Conselleria de Salut que encapçala el doctor Boi Ruiz i crec que proposa una transformació. I també el Pla de Prevenció i Atenció a la Cronicitat proposa aquesta transformació que també me'l vaig trobar fet. Vull dir que no és que estigui fent la proposta de model que volia l'Albert Ledesma. Hem coincidit en el camí, hem vist que hi ha coses que funcionen i volem tirar endavant. Jo crec que hi ha que preservar o considerar alguns elements per saber on estan els punts crítics que hem de canviar i a partir d'aquí fer unes propostes. Jo crec que el primer error que vam cometre és crear dos excel·lents sistemes, el social i el sanitari, que han crescut paral·lels i que no s'han mirat a la cara
d'una forma estructurada. Això no vol dir que no hi hagin experiències reeixides a tot el país, però no hem estat capaços mai d'articular un model assistencial que tingui en compte les persones i aquests dos àmbits tinguin un objectiu comú i, per tant, això els ha fet, sens dubte, molt menys eficients del que haguéssim pogut estar. I, per tant, aquí tenim un primer element que ens justifica la necessitat de fer un canvi i integrar, si més no funcionalment, aquests serveis. Jo crec que hi ha un altre fet important, i això té a veure amb el que ja us deia que jo veia l'any 95, veia perquè ho veien els números, no? I deies, bueno, no en tenies prou en Santa Eugènia de Berga? Doncs no en tenia prou perquè jo deia, o sigui, imagineu-vos, això any 92, 93, deia, amb els recursos que hem posat a Santa Eugènia, com a sistema públic, no estem donant el servei que hauríem de donar. I aquest era el primer element de reflexió, de no ser prou eficients. I jo crec que l'avaluació l'hem feta servir per veure que en els àmbits concrets d'una malaltia teníem un bon control o un mal control, i això en tenim 3 milions, però no l'hem fet servir per plantejar-nos com fèiem les coses, com proveïem els serveis i si era un model eficaç o una prestació eficaç, si com la feia eficient, si era útil, si era necessària i si els ciutadans la volien. I aquest és un error que a partir d'ara, en el model que creem, d'aquest nou país que volem fer, hem de tenir en compte de tenir un sistema d'avaluació per moltes coses, per garantir la qualitat de l'atenció, però també per renovar el model en funció de com avancin. Després hi ha un altre factor clar, que això hi entén més el Joan Carles que jo, que és la cronicitat, el Joan Carles Contel, que és la cronicitat, el fenomen aquest excel·lent i positiu que fa que hi hagin, que la meva perspectiva de vida ara sigui, i la de molts d'aquí, de tots, vaja, sigui molt més llarga de la que teníem anteriorment i a més, segurament viscuda amb molta més qualitat de vida. Jo ara faig encara la Matagall Montserrat als 63 anys, el meu pare no podia donar 3 passos i això valdria per el conjunt de la població i de les actuacions que hem fet i, per tant, aquest fenomen s'ha de veure com a positiu, però l'hem tingut molts anys present, hem vist que no la teníem bé, que no eren capaços de donar-li una bona resposta i en si mateix genera una necessitat de canvi simplement per atendre'ls bé, simplement per atendre'ls bé, i amb mesures que són senzilles i que no requereixen de més recursos. Aquest és un fenomen que ho ha justificat i que ho justificarà. L'altre dia estàvem a Galícia i ens deien, ens explicaven, no ho sabíem, jo ho sabia, que el 23% de la població gallega ja té més de 65 anys i que segurament a l'any 50 arribaran al 43%. No sé com ho veieu, no? I per tant, no cal que entrem més a discutir per què ha passat. Hi ha un altre element que jo crec que hem fet molt malament, que és el considerar les persones i els pacients com a subjectes passius d'aquesta relació assistencial, i amb un paper com a ciutadà per cuidar, i del seu paper de ciutadà per cuidar de la seva salut. I per tant els hem convertit o els hem vist com a analfabets funcionals, i els hem tractat i els seguim tractant com a analfabets funcionals, amb una premissa, escolti'm, vostè no es preocupi, que jo em cuido de la seva salut, faci el que li digui. I això és una relació que té molt d'hipòcrita, perquè quan fas el pacient expert, o simplement quan jo anava amb la meva mare, que es deia Roser també, per cert, i estava avui rodejada de 2 senyores molt guapes que es diuen Roser, la meva mare, ho veus? La meva mare estava a l'hospital ingressada per una pròtesi de genoll aquí a l'Esperança i el tercer dia vaig obrir el calaix i tenia totes les pastilles pel dolor perquè no se les volia prendre. I la meva mare, si no es volia prendre una cosa, no se la prenia. I això no ho entenem. Poso l'exemple de la meva mare, però valdria per tot. Per tant, aquest és un concepte clau. Si no l'introduïm, i no és un canvi qualsevol, per tant, introduir aquest canvi i quan ho diem hi ha gent que ens entén i gent que no ens entén. Parlo quan ho expliques pel sistema sanitari, perquè el que anem explicant és això, hi ha gent que no ho entén. Jo crec que si ho volem fer sostenible, perquè aquest és un dels factors
que per millorar els resultats que tenim i per fer-lo sostenible hem d'introduir en el model de relació entre el pacient i el ciutadà. Si no fem això, això serà insostenible i passarà que quedarà la gent abandonada i que no tindrem l'estat de benestar, i això és important. I per què és això? Perquè la visió que ha predominat sempre ha estat una visió de dir, escolta'm, jo a Santa Eugènia o al Cap del Remei, per la meva persona, quin és el meu interès, quin és el meu objectiu, i si jo estic bé, i no en termes individuals, no, jo estic bé posicionat amb la meva feina, però si l'Hospital de Vic no col·labora amb mi, o al revés, doncs no anem enlloc. I el disseny que hem fet i que estem fent, i que encara et trobes quan ho vas explicar, és que l'únic que ens importa és si l'individu, el professional, la consulta, el centre d'atenció primària té el seu paper i el aconsegueix. Aquesta visió no serveix i, per tant, l'hem de canviar. Un altre que hem de canviar és que les diverses fórmules de governança que ens hem dotat en els territoris no han estat útils, no han estat prou útils. No han estat prou útils, i ho dic amb el sentit de lideratge, que parlava la Roser, amb el sentit de credibilitat social del paper de lideratge per garantir el lideratge. I parlo ara dels dos serveis, no parlo d'un servei ni parlo de persones. I això és un fet que l'hem de reconèixer i l'hem de canviar. I, per tant, si volem fer aquest nou model que us proposo, que ja portem 2 anys treballant, el lideratge territorial de la governança és un element clau. I un dels, ja que parlem del nou pla, un dels elements claus és com fem la governança del sistema social i sanitari català i en els territoris. Més enllà del nom que li posem al pla, que semblava que era el més important, el nom que li posàvem al pla. No és el nom del pla, és com l'articulem i com fem que aquesta fórmula de governança estigui reconeguda. I, per tant, aquesta governança de la polis de salut i social ha quedat avortada. I això o ho recuperem o no anirem més enllà. I jo crec que hi ha un altre element, que aquest encara em costa més i em portarà a el que sortia del discurs de les Eves, és aquesta cultura de la gestió dels serveis basada en introduir infinits sistemes de control, que no controlen res, i que el que fan és promoure, parlo dels professionals, que és promoure mons separats i paral·lels. El mateix que ens passa amb el servei social i el sanitari ens passa entre el món de la gestió i el món dels professionals. Per què? Perquè el que els uneix normalment no és com fem per tenir el millor servei pel ciutadà, sinó per defensar els seus interessos i fer veure que responen als mecanismes de control que ha introduït un sobre l'altre. I el que deia també la Roser, jo crec que un hospital o un centre d'atenció primària s'ha de liderar des del confiar en els professionals, el deixar-los treballar, el deixar-los organitzar i el tenir les competències. Poden ser EVAs, no ve ara el cas, o poden ser X o Hospital de Figueres, no estem parlant. És un estil de fer i això jo crec que en aquests 2 anys, jo no he volgut entrar molt en aquest tema perquè si no se'n confon, però jo avui el volia dir perquè a l'hora de canviar-lo ho hem de fer-ho. Jo crec que la resposta a tot això ha estat tèbia. I jo no sé si amb les mateixes paraules o amb altres, crec que hi hauria consens. Al fer el diagnòstic, si féssim un Delphi, no hi hauria gaires discrepàncies. Però la resposta ha estat tèbia. I per què ha estat tèbia? Doncs perquè la resposta a tot això no és senzill. I per tant, el que us proposem, i ho ha fet, com us deia abans, el Pla de Salut i el Pla de Cronicitat, el que ens proposem és una transformació del model d'atenció social i sanitària. Això és el que estem proposant. Per tant, això és un canvi que va molt més enllà del que un podia pensar. Posant i parlant
del que hem fet aquests 2 últims anys, que jo crec que hem avançat molt més ràpid del que jo intuïa. Amb la meva esperança en l'administració era molt menor de la realitat que hem posat, tot i que haguéssim pogut avançar molt més. Però amb la mateixa evolució d'aquest projecte, jo vaig començar en el comitè operatiu a dir coses que no volien sentir i que rebia alguna mala mirada, i escolta, per què no incorporem a les persones de benestar social i família en aquest comitè operatiu? No ho he aconseguit fins avui. El primer objectiu del pla serà introduir, i jo crec que el pla de salut 2016-2020 té que ser un pla de salut únic, social i sanitari, perquè si no fem això ens equivocarem i les persones no ho entendran. I després, a dintre del pla, dintre de salut o de sanitat pròpiament, vosaltres podreu veure que hi ha temes del comitè operatiu del pla de salut que són específics de sanitat i que no es tracten en aquest pla de salut. Però els aspectes globals, perquè el pla de salut el que pretén ser és l'instrument de planificació del model d'atenció de lo important del país. No podem seguir fent un pla de salut separat, social i sanitari. Per tant, ho hem fet bé aquests 2 últims anys, però no ho hem aconseguit. Sí que he aconseguit convèncer la Roser i la Roser convertir-se en aliada meva del projecte, bàsicament, perquè tant la Roser com jo treballem pel projecte, com els darrers del grup, hem aconseguit dir, home, hi ha la necessitat de donar un impuls en aquest projecte que hem recorregut, amb aquestes sensibilitats en els 2 sectors que hem creat, de dir això a partir d'ara ho hem de fer junts, i amb la seva complicitat, la complicitat del meu veí que jo dic sempre de Taradell, perquè els de Taradell són perillosos, que és el conseller Homs, i l'equip de treball que hem fet, hem aconseguit articular una resposta en forma de pla que vol conduir aquest projecte a fer això, un pla de salut conjunt. I el que pretén a l'estar a presidència, a mi em diuen, home, estaràs allà a presidència. Dic, hòstia, de presidència què hi faré jo? I estava al matí allà sentat, que vaig anar a veure el senyor Baiget, i allò és grandiós, més alt que aquí, sol, ningú riu perquè no hi ha ningú, vull dir que tots estan als despatxos, i dic, home, doncs, potser per fer algun acte oficial, que està bé tenir un despatx, està bé saber què és a presidència, està bé que hi ha un suport explícit del president, no amb la meva figura, sinó amb el pla i del vicepresident, i que tenen clar que això ho volen tirar endavant. Per tant, jo els deia el primer dia al senyor Baiget que fins que ell va dir que ho volia fer, doncs jo no vaig dir que sí, perquè jo crec que això no és un tema menor, com em diu el Jaume, diu, tu has pensat bé això de fer, el Jaume Estany, diu, tu has pensat bé de fer això? Jo sí, m'ho he pensat bé, però amb aquesta voluntat del propi govern de tirar-ho endavant, doncs segur que en aquest camí trobarem situacions, o em trobaré en situacions, o ens trobarem en situacions que grinyolaran coses. Durant aquests 2 anys jo he estat molt respectuós amb no fer grinyolar les coses, encara que alguna vegada ho he fet, però he estat respectuós amb el projecte. I una de les coses que jo tenia posades aquí, diu, escolta, com ho farem això, no? Doncs ho farem, en el proper dimarts se constituirà l'òrgan de govern, aprovaran el meu nomenament com a director i aprovarem tots els temes administratius de funcionament i aprovarem uns objectius, i els aprovaran, jo no voto, soc secretari i director, assisteixo a l'òrgan de govern i els aprovaran els 6 màxims responsables dels 2 departaments amb el secretari de govern present. I el que decideixin allà, que jo respectaré durant tot el trajecte, també actuaré amb fermesa i amb la voluntat de tirar això endavant que vulgui el senyor Baiget com a representant del govern. Vull dir que... I per fer això que us estava dient, a nivell global i amb un ampli consens, com deia en la presentació, que és com ho han fet fins aquí en aquests 2 últims anys. No ho sabríem fer de qualsevol altra manera. El que pensi Acra, el que pensi l'Ajuntament de Barcelona, el que pensi el diputat Oliva de la Diputació, el que pensi tothom, escoltar les persones vol dir això, perquè tenen òrgans de representació. Segurament al final
potser del tot no estarà ni content ni el senyor Oliva, ni el Departament de Salut, ni el Departament de Benestar Família, però si les persones estan contentes, millorem l'atenció, doncs nosaltres endavant i atxes. Jo crec que hem de tenir molt clar en aquest pla de salut que farem conjunt o que proposaré que es faci conjunt, que ja no tinc la capacitat de fer-ho, tinc la capacitat de proposar-ho, hem de triar a quina població abordem. Ja hem començat el pla, tenim 8 experiències que hem fet conjuntament amb el Departament de Benestar Social i Família de Territoris. N'hem començat una a petició de 4 ajuntaments grans a través del CatSalut en el territori del Baix Llobregat, per tant, amb la figura de lideratge del CatSalut, vull dir que el que deia abans estava fent un repàs del passat, però que anem evolucionant positivament. I estem treballant amb l'Ajuntament de Barcelona, amb l'autora Iniesta, la Cristina Iniesta, amb un projecte, i el Jaume Estany, amb un projecte gros de ciutat que ha començat per analitzar el model que volem fer i donar a posar a l'abast dels ciutadans i que ha començat dissenyant aquest model i el primer objectiu va ser dir, escolta'm, d'aquí al juny o a l'estiu, vam dir ahir que estàvem treballant, aquest model té que donar resposta a les dades, que puguem introduir les dades socials i sanitàries i compartir-les a la història clínica de Catalunya. I per tant, jo sé que la Cristina mana molt i quan es planteja un objectiu el aconsegueix, mana molt en aquest sentit de fer les coses i del lideratge, i que el tindrem. Per tant, tindrem un primer pas on compartirem aquestes dades i que ens servirà per seguir aquest projecte a altres llocs i legislar-ho. Seguint amb l'exemple de Galícia, que no desperta recels polítics, o gaire recels polítics, ells han legislat la possibilitat de compartir les dades de la història clínica única que tenen en les residències privades o públiques pels metges, infermeres i treballadors socials i han canviat un articlet de res de la llei. Aquí jo porto sentint-ho 10 anys. Jo crec que aquest queda clar que és un objectiu que hem d'assolir. En l'àmbit del sistema d'informació hi ha altres objectius. Compartim una sola història clínica d'atenció primària, hi ha tot un seguit de coses que posarem a sobre la taula en la primera reunió, que aprovarem i que intentarem treballar. A quin col·lectiu va dirigit això? A tothom, perquè ho entenem des de la prevenció, que és on cal actuar. Aquest dematí sentíem per la Ràdio Nacional, Catalunya Ràdio, que donaven les dades de l'alcoholisme entre la població jove. Per tant, si no actuem aquí, i per tant va dirigit, i el PINSAP és un bon exemple d'aquesta actuació, malament. Però ara, per començar, jo crec que tenim una població ben identificada i que hauríem de fer un pla de treball d'àmbit territorial amb els òrgans de governança virtuals que decidim i posar-nos d'acord en què volem fer i en qui volem fer. Hi ha també persones simplement pobres i soles. Sentia ahir que em deia la Cristina, que les persones que intervenien a la taula, que a Barcelona hi ha 30.000 persones que viuen soles, 300.000 més grans de 65 anys i 20.000 persones, sobretot dones, que viuen soles i que i 1.000 claus, i 30.000 claus en el sistema de teleassistència. Segurament molts d'ells pobres o incapaços de cuidar-se ells mateixos. Per tant, aquesta és una població que té que estar aquí i que difícilment entendrà que dir, escolti, el que necessita és un servei, una prestació de l'àmbit del servei social. Però miri, no li puc donar perquè l'únic que puc fer és ingressar-la a l'Hospital de Parc Taulí. Posem el cas. No anem bé, no anem bé. Si aquesta persona necessita un suport social i el podem mantenir a casa seva, no té que ingressar a Vic o a Parc Taulí, és igual, ho feia perquè hi eres tu present i deixar clar. Per tant, hi ha un àmbit claríssim. Hi ha persones en transició, que l'altre dia també en una jornada de l'Ajuntament
que era la focalització, persones que estan a domicili i amb petits retocs o canvis al seu domicili, com millora la seva dependència. I és espectacular. Amb una inversió de 600 euros, quan no hi ha reforma estructural, o de 1.600 quan hi ha reforma estructural, disminuïa un 25% la dependència d'aquestes persones. Per tant, hi ha unes persones que no estan ni en un costat ni en l'altre, que fent poques accions i consistents les podem fer que estiguin a casa, que bàsicament les persones el que volen estar és a casa seva. I nosaltres ens hem entestat a institucionalitzar-les a residències o institucionalitzar-les als hospitals. La cosa ha arribat fins a crear residències hospitalàries, de llarga estada. Un altre tema que no s'aguanta i que hem d'entrar a veure com fem que els que necessitin residència la tinguin, que els que puguin estar a casa es quedin a casa i els que necessitin d'un hospital estiguin en un hospital. I aquí hi ha uns lios i uns conflictes importants, però que cal posar-los sobre la taula i intentar arreglar-lo. I després hi ha altres grups de població que són persones usuàries del model de DOM, de domicili, tant des del punt de vista de la teleassistència com des del punt de vista del 061. Fer seure en una taula el 061 amb els diversos sistemes de teleassistència i crear un sistema funcionalment adequat per donar la millor resposta i fent l'ús més eficient dels recursos, sona que això és... Demà passat ja ho tindrien que tenir fet perquè no és gaire complicat. El proveïdor més important de serveis a Catalunya, Televida, que té 120.000 pacients, està disposat a parlar de qualsevol cosa per fer aquesta adaptació. Per tant, els ciutadans com poden entendre que truquen al servei de teleassistència i si li diuen que vagi als serveis sanitaris tingui que penjar, tornar a trucar i tornar a fer. O que el 061 assumeixi funcions que li toquen a la teleassistència o al revés. I per tant, és un tema funcional. No volem canviar la titularitat jurídica del 061 ni de la teleassistència ni aquestes coses. Estem parlant d'agregació funcional de serveis. I vaig acabant. Com ho fem? Per què ho fem? Jo crec que tots ho teniu clar, no? Ho fem per les persones. Us queda clar que ho fem per les persones. I que hem de compartir un relat. Hem de compartir un relat. I aquest relat, després de 2 anys d'estar en el departament i els serveis socials de treballar-hi tangencialment, costa de fer-lo compartir i que entenguem de què estem parlant i la gent del propi sistema. I per tant, el primer pas és parlar d'aquest relat, consensuar aquest relat. Jo proposava un model d'atenció integral, social i sanitari fet i pensat amb les persones, capaç de donar resposta assistencial a les seves necessitats en cada moment vital, equitatiu i sostenible. Tots hi esteu d'acord? Ho fem, no? Aquesta és una mica la proposta que us fem i que no té, com podeu entendre, cap afany de retallar ni de treure recursos. L'únic afany és fer això possible. I jo crec que aquí hi ha 2 elements o 3 claus. Un és que hem de centrar la prioritat de l'atenció a la comunitat, evitant el que deia abans, la institucionalització de les persones i la seva implicació en tenir cura de la seva salut i la malaltia dels seus familiars, contribuint en gran manera a la sostenibilitat i a la verdadera eficiència. Això ho hem de tenir clar. La Comunitat Europea està distribuint recursos amb activitats estructurals que portin a no institucionalitzar persones. Però no institucionalitzar persones va conjunt per fer aquest projecte amb la promoció i l'adopció d'hàbits i estils de vida saludables entre la població general, perquè aquesta és la millor manera d'invertir en salut. És la millor manera d'invertir en salut. I el govern ho ha fet, i ho ha fet jo crec que molt fort. El president va fer un discurs que semblava que fos dels nostres, en el sentit dels nostres sanitari, perquè ho va dir perfecte. I per tant, el doctor Mateu té una oportunitat de liderar un projecte que és tan important com el de pla d'integració. És que això és un conjunt. Els noms, els títols dels càrrecs i les càrrecs no tenen cap importància, són circumstancials. Té importància el fet. I en aquest espai de la comunitat o de la salut pública
cal tenir en compte una cosa que no li vaig sentir dir al president i que vaig pensar que ho diria, ni a ningú, que molts dels determinants que impacten negativament en la salut de les persones tenen a veure amb estils de vida no saludables, nascuts o potenciats de la pèrdua de valors individuals i socials tradicionals que eren la base on apreníem a cuidar-nos entre nosaltres. I això ho hem de tenir clar. Tant individualment com familiarment com socialment. I de valors nous que no estan gens alineats amb aquest concepte i que el van minant de mica en mica. I per tant, el consum per al consum, el competir per competir, la llei de mínim esforç com a referència, l'absència de límits entre el que sí i el que no, el que insinuaves tu abans aquí, els pares que diuen no, al meu nen li han posat alguna cosa a la copa i per això la resposta de molts pares és no, els han posat alguna cosa a la copa. Digui, la copa li has posat tu educant-lo com l'has educat, no? I si pretenem que la gent deixi de fumar perquè ho diem nosaltres, ens equivoquem. La gent fuma, beu, fa coses perquè no viu bé, perquè viu malament, perquè no té els valors clars, perquè han creat una societat. La recuperació d'aquest àmbit de societat i de valors és imprescindible. Si ho pretenem fer per imposició, estem perduts, això no s'imposa. I això és un canvi a llarg plaç. Però quan tinguem el 43% aquí estem al 32%, no? Estarem, Joan Carles, al 50%, el 32% de més, i l'11% de més de 80 anys, si no me'n recordo malament, si l'11 o el 12%. Això que us estic proposant jo ara a mig plaç, el que proposa el govern, però que jo estic aquí proposant-te, està bé per millorar l'atenció i per fer-la sostenible a 5-10 anys. Aquesta no és la solució. Aquesta no és la solució per donar resposta a aquest fet que si no hi ha un cataclisme en la civilització actual, el tindrem amb nosaltres. I donar resposta a això passa per canviar aquests valors, passa per canviar aquesta manera de fer i saltaré algunes coses i tancaré ressaltant per mi els 4 punts que són més importants a l'hora de tenir aquests conceptes de canvi del nostre sistema. Una societat i unes persones més implicades i corresponsables amb el seu dret i el seu deure de cuidar de la seva salut. A vegades quan anem a fer una xerrada per centres, després anem aquí a Sabadell i jo els dic, escolta'm, tu no ets el responsable de la salut de ningú. I algú em mira amb cara estranyada. Ho teniu clar, que nosaltres no som els responsables de la salut de ningú. Cadascú és responsable de la salut de la seva salut. Nosaltres som responsables que l'entorn sigui saludable, que el sistema sanitari aporti els valors que aporta i l'atenció que aporta, que el sistema social ho aporti, però no som els responsables de la salut. Si no canviem aquest concepte, perquè això no va només amb la salut. Quan parlem de l'educació, sembla que els mestres siguin els responsables d'educar els nens. Els mestres no són els responsables d'educar els nens, són els seus pares. I aquest és un concepte que cal canviar. I llavors, per fer participar aquestes persones, l'altre dia hi havia una taula que jo no vaig assistir, però m'ho explicava el doctor Carles Blai, en el que parlaven dels medicaments i la participació dels pacients. I no tots els metges tenen, o tots els sanitaris o treballadors socials, no tots tenen present que hem de canviar, perquè si jo no vull escoltar, jo puc escoltar en 3 minuts o en mitja hora, però si no vull escoltar, ni que tingui 2 hores, escoltaré. I aquest és un tema clau. I escoltar, per participar, no només vol dir escoltar, vol dir escoltar, valorar, introduir el que calgui i consensuar un tractament o una manera de cuidar responsabilitzant el pacient del que li toca responsabilitzar-se. I això, en aquesta remodelació del sistema, si mireu ara les vostres consultes o els vostres llocs de treball, veureu que estem molt lluny d'aquest escenari. I no són figuracions. Per tant, estem parlant de coses molt... L'abordatge compartit de l'atenció. No pot ser que jo, per compartir l'atenció d'un pacient a Osona amb un reumatòleg i un geriatre, no ho pugui fer-ho. I no ho puc fer per moltes coses. O perquè no volen, o perquè no vull jo, o perquè no hi ha els mitjans, o perquè no hi ha el temps, o per el que sigui. Però això no pot ser. I, per tant, és un altre element que cal canviar. Un abordatge compartit del procés d'atenció social o sanitari amb les persones.
per arribar a un consens de com volen ser tratades i que els respectem. Quan parlem del PIC i diem que allà hi ha les voluntats del pacient, no sé si tothom entén què vol dir això. Quan ho expliquem en el comitè operatiu, ahir en parlàvem, sembla que Albert estigui defensant el seu negoci. No és això. O sigui, el fet que hi hagi el PIC ben fet o no ben fet, i ahir també parlàvem amb el Jaume d'introduir el social, determinarà que aquella persona estigui ben atesa i es respectin les seves voluntats i els seus drets. I això estem parlant. I no estem parlant de cap altre recurs. I jo crec que això ho hauríem d'entendre tots, perquè si no ho entenem i ho desviem, és complicat. I després, l'últim aspecte és la incorporació de tots els agents al procés assistencial. Jo penso fer tot això amb el lideratge de tots, però hi ha aquí 4 persones que m'han acompanyat en aquest projecte, més de 4, més 7, però el grup permanent del PPAC, el Joan Carles, el Carles, la Chon, la Montse Puigdollers, la Corín, l'Helena, que des del silenci públic m'ha ajudat molt com a persona propera a mi des de fa molts anys, i ara hem incorporat algunes persones de l'àmbit social, que jo voldria aquí presentar. Una és l'Esther Cerquella, que és educadora social, que també és de la Plana, que treballa a la Mancomunitat, que vam fer la reforma dels serveis socials de la Manco La Plana quan jo era regidor, és el que meu, i va aparèixer la seva figura i va aconseguir transformar radicalment la concepció d'aquells serveis socials i que ara s'incorporarà a mi. I vull fer-ho deixant clar que ella compartirà des de la direcció, la codirecció, no pot ser jurídicament així, però serà la codirectora d'aquest projecte i decidirà tant com jo, que és el mateix que dir que tant com la Chon o que tant com el Carles, perquè tots decidim. Però volia deixar clar que la presència del món social hi serà molt present i que el tram de millora i de recorregut, de maduració i, per tant, de creixement està molt més en l'àmbit social que en l'àmbit sanitari i jo vull reforçar. I després tenim el Lluís Vigueras, que quan ho dic a la gent que s'ha apuntat a nosaltres tothom està content, per tant crec que he encertat, és economista, havia estat aquí a la Fundació Puigverd i està a la Fundació Finestrelles, que és un centre que cuiden a persones amb disminució important i que té molta sensibilitat, té molt de coneixement i ens posem a la vostra disposició, a la disposició de tots vosaltres per tirar endavant aquest projecte i, com li deia l'altre dia en un correu al secretari del govern, jo no vull ser el tercer que fracassi amb aquest projecte. Gràcies.